sobre Mirador. Tot i que avui ja va estar en bon grip, perquè han rodat abans, vale? Amb els rojos. Aquesta està millor que l'any passat. Mirant el mur de fora, ¿vale? Sempre mira el mur de... Sí, però si et miren el mur quan estàs fent la curva de dretes... Si massa front, diguem, dins, o sigui, faig massa front, diguem, no? Ja. Segona, eh? Sí. Vinga, deixa'l caure una mica.
miqueta aquí. Deixa el cabre una mica. Puxa l'interior. Deixa-ho recta ja. Vale, està millor això. Deixa-ho recta. Vale, molt millor això. Més net de mans, vale? Si mires més lluny i no entres tan fort, has vist que és bastant més net a la conducció aquí dintre. Més lent dins. Perdó? És més lent l'interior. Dic, si vas una mica més lent com ara, saps? Si no es fica tant de costat al cotxe, la conducció és més neta i, vas, ah, i avances, més, neta, avances més metros. I entres més lenta. Ah, més lenta, no, més neta, més neta. Vinga, interior. De lo que es tracta és de sortir aquí amb roda recta per buscar tracció. De fer de contravolant vol dir que vas més ràpid, sí? És menys divertit, per això també. Això és veritat. Així que fes una mica un compromís entre el que vulguis passar tu, Però bueno, ja ho saps com va això. Sí. De vegades intent cruzar-ho per divertir-me. Vale. Vinga, direcció recta. Tard al contravolant, no, Angel? Que desfàs un pelet tard al contravolant, l'hauries de desfar abans. Bona! Pensava que havies anat un pelet d'hora, però no, fa temps. Millor ja. Feia dies que no m'hagués tant de canto, Vinga, amunt, aguanta. Vale. Vinga, busca la tard. Tanca. Ai. Es nota, quan no ho fas d'una sola tirada, com es mor el cotxe, Sí, ja és mort.
nota, que ja t'has tirat alguna que altra vegada per aquí. Eh? Que es nota que ja t'has tirat alguna que altra vegada per aquí. Anava millor amb els cascos, eh? Amb els peltos? Sí, ja. Freno i això és molt lent, Àngel. Com? Que me'l provoques en freno el cotxe i és molt lent això. Estàs frenant mogollón a les curves. Sí. Al despenjar-lo, aixecar una mica el gas, en tens prou, ja ho veuràs. Sí. Ho veurem, amor. Veus com t'entra en curva bé, també? Aceleres una mica i pam, ja la que aixeques, mira com et marxa. No fa falta fer aquesta frenada extra, saps?
vol dir gas aquí, home? Fins a baix. No tomis tant, fins a baix. Tanca direcció. Tanca direcció recta. A més per aquesta banda o més directe, sí. Mira, des que et vaig corregint, 167, 153, 147, vale? Cada cop vas menys de costat, cada cop avances més el cotxe, cada cop el pares menys, vale? Aquí el que ens passa és que venim a Tenerife per anar a Pamplona. Aquí no entenc, ataca'm la més recta. O sigui, més per aquesta banda. És trajectòria amb gel, vale? No tens que vindre aquí per obrir-te, tens que anar directe, això vindria a ser aquesta part d'aquí, te'n vas llarg, gires i surts. El bo d'aquí que surts amb la direcció recta, que és quan el cotxe tracciona. Si ataques, vens aquí, per aquí, tot això d'aquí és curva, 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 i estàs demanant tracció i direcció al cotxe al mateix temps. ¿Vale? Si em fas trajectòria recta i recta, tipus gel, a la que tu fas la curva aquí molt petita i a la que surts ja tens els pneumàtics rectes traccionant per agafar tota la velocitat més de la recta. Angulat, diríem. Més amb vèrtex. El gel es treballa recta, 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 o sigui, has de fer rectes, vaja, sí? Vinga, va. 1, 4, 7. Vinga, tens un parell de voltes més, Àngel. Passava per aquí, no dius? Més tu ets però aquí, més tirant, més tirant. Aquesta banda, no? Jo agafo el volant. Tu vens per aquí, pam, intentant de fer una recta, vale? Te'n vas llarg. Sí? Gires aquí en pocs metres i trobes l'interior de l'última curva aquí. I el bo és que aquí tens la direcció recta, que el pneumàtic està treballant sola exclusivament amb tracció. Saps? Per això avances més. Vale? Vinga, anem-hi. Venga,
busca en interior. A l'esquerra.
De l'U6-7 a l'U3-5. L'U6-7 a l'U3-5, vull dir, aquí. Això està bé o no? Això està bé. Sona que l'Ostra vaig fer 57. Sí, però no comparis, tio, no portes claus a darrere. Però aquell cotxe s'anava molt més, eh, l'Astra. Però molt més efectiu, i a part anàvem amb Black Rocket a l'època, ara anàvem amb Pirellis davant. Canvia molt. Canvia moltíssim. Bueno, no està mal. Ara ja et pots anar conscienciant amb el trasto. Amb el trasto, a veure. Serà diferent. Sí, serà molt diferent. Té notícies les ulleres. Okay. Aquí fa calor, que no... Ben conduït, eh?